Connectam en directe amb la prefectura de la policia local de Palma. Allà hem vist entrar avui capvespre alguns dels 9 detinguts en relació a la presumpta trama de corrupció al cos policial que investiga la justícia. I anem en directe, com dèiem, Núria Puello, bon vespre. Bon vespre. A les 3:30 de l'hora baixa arribava un dels 9 agents de la policia local detinguts ahir per tal d'estar present en l'escorcoll que s'ha realitzat durant tot el dia aquí al quarter de Sant Ferran. Arribava custodiat per dos policies, dos agents de la Policia Nacional, i entrava a peu i per la porta principal. Sortia mitja hora després en cotxe i per la part del darrere de l'edifici, pel garatge del quarter. A banda d'aquest, el manco, una altra de les persones detingudes ahir, també hauria estat present avui en aquest escorcoll. Un escorcoll que s'ha iniciat sobre la 1:45 del migdia i que hauria acabat fa tan sols uns minuts, tot i que aquesta nit es podria produir alguna altra actuació policial. Durant tot l'hora baixa hem vist agents de la Policia Nacional entrant i sortint del quarter carregats amb caixes i documentació. Cerquen proves sobre la presumpta xarxa de corrupció policial que afectaria la platja de Palma, el passeig marítim i també la plaça Gomila de Ciutat, tot sota un estricte secret de sumari. És el moment en què agents judicials de la Policia Nacional s'enduen ordinadors i documentació relacionada amb la presumpta trama de corrupció que esquitxa la policia local de Palma. Una investigació centrada en suposats delictes d'extorsió, coaccions, suborn i negociacions entre policies locals i propietaris de locals d'oci nocturn de ciutat. Avui, les dependències de Sant Ferran han estat preses per aquests agents judicials que han requerit la presència d'alguns dels detinguts per dur a terme els registres. A més, per aquests escorcolls també s'ha demanat la presència de l'excap del policia local de Palma, Joan Mut. En total han estat 9 els detinguts. Alguns ja han pres declaració a la prefectura de la Policia Nacional de Palma davant el fiscal anticorrupció, Miguel Ángel Subirán. Lo que tenemos claro que son unos pocos agentes, que lo que queremos es que se trabaje con la máxima celeridad por parte de la justicia y que se identifique a todas las personas que estén involucradas en la trama de corrupción y volver a la normalidad dentro del cuerpo de la policía local. Els presumptes membres d'aquesta trama que investiga el jutjat d'instrucció número 12 de Palma haurien cobrat comissions i rebut favors sexuals a canvi d'altres beneficis, com avisar inspeccions amb anterioritat o fer els ulls grossos en les ordenances municipals. El batlle de Palma ha avançat que ja s'està fent feina per reestructurar el cos policial. La policia necessita un canvi profund i no canviar poques coses. Jo crec que és un canvi de mentalitat i de forma de funcionar i d'organització que s'ha de fer. Ben fet, xerrem amb tothom, però està clar que la policia l'hem de canviar perquè aquests grans professionals que tenim, que són la immensa majoria, puguin fer la seva feina en les millors condicions. Les detencions varen començar ahir de matí i se succeïren durant tot el diumenge. Entre els detinguts hi ha un inspector, membres de la Patrulla Verda i també policies en retirats. S'espera que demà comencin a passar a disposició judicial. El 2013 va esclatar un dels casos de corrupció dins la policia local que encara s'investiguen, la manipulació de les oposicions oficial del 2012. La Guàrdia Civil va registrar per ordre judicial les dependències de Sant Ferran, unes perquisicions que revelaren una presumpta trama segons la qual s'haurien filtrat alguns agents les preguntes de l'examen. L'escàndol va costar el càrrec a l'excap de la policia local de Palma, Antoni Vera, i al director de Seguretat Ciutadana de Cort, Enrique Calvo. Alguns dels agents que haurien ascendit amb aquestes oposicions varen ser detinguts el mes de gener passat en relació a un altre cas de corrupció, l'operació Sancus, que avui torna a ser actualitat. Aquesta trama va esquitxar el cap de la policia local de Palma, Joan Mut, i el regidor de Seguretat Ciutadana, Guillermo Navarro, que varen haver de declarar com imputats. Un altre dels casos que han afectat la policia local de Palma és l'agressió d'aquesta gent a un detingut el 2011 que va enregistrar la càmera de seguretat. El maig passat la gent va rebre una condemna d'un any i mig de presó. Tres policies més que es veuen al vídeo varen ser condemnats a un any de presó per no haver aturat l'agressió i haver girat la càmera per impedir que continués gravant. Un cinquè policia que va declarar com a testimoni en el judici ara ha estat imputat i ha negat l'agressió a la víctima.